part de totes aquestes campanyes que es fan per poder millorar aquesta accidentabilitat, hi ha un tema fundamental, que és que quan arriba l'accident els equips de rescat han de treballar contra rellotge, i gràcies a aquests equips i gràcies a la formació d'aquests equips avui s'estan obtenint també uns resultats molt millors. Una assistència sanitària urgent, adequada i preparada dona uns resultats excel·lents, i aquesta feina desenvolupeu els cossos de bombers, i en aquest aspecte s'ha d'agrair moltíssim la facilitat de que avui a través del seu director puguem després veure un exemple pràctic d'aquests temes. D'aquí uns anys ens preguntarem com era possible que anéssim sense el full de rescat en el vehicle, perquè els cossos poguessin actuar d'una forma ràpida i exacta, coneixent per on s'hauria d'entrar en el vehicle. Amb la permanent evolució dels automòbils s'ha guanyat, tots sabem, amb la seguretat dels ocupants, però el desconeixement i la manca d'informació cap als serveis d'emergència pot dificultar i retardar la tasca dels serveis d'emergència. Com comentava el president, aquests 20 minuts són molt importants, i el que no podem fer els bombers, o que no hauríem de fer, és anar buscant els problemes, sinó que això ens hauria de vindre d'alguna manera donat perquè poguéssim complir aquests temps amb una intervenció. Veus la feina que tenim per endavant. Una és de disposar de tota aquesta informació de la millor manera possible, d'anar incorporant, a més, els nous sistemes d'automòbil, el cotxe híbrid, el cotxe elèctric. Tot això ens complica molt més la tasca que els que ajuden, que bombers han de poder realitzar. Però tenim també una altra tasca per endavant, que comentàvem ara amb el president, és aconseguir que això que sembla tan senzill, que és posar el full i posar l'enganxina perquè els bombers puguin treballar, doncs tots plegats ho puguem difondre, i aquí està el seu paper també com a mitjans de comunicació, a través també del propi RAC i tots junts també de les administracions, perquè això es faci, perquè la gent entengui que no és enganxar un paper més, sinó que forma part del que, si malauradament algun dia ho necessita, doncs és com portar l'airbag, que és una altra mesura de seguretat per ell mateix. Tenim com a objectiu comú el disminuir aquest temps de resposta tan vital que necessitem per extreure una víctima d'un vehicle. I sempre tenim de buscar la màxima eficiència i seguretat tant per les víctimes com per l'equip de rescat. I aquesta fitxa és una eina que ens pot donar tots aquests paràmetres. Anar més ràpid, assegurar la màxima seguretat per les víctimes i la màxima seguretat també per l'equip de rescat. La disminució de l'accidentalitat en els darrers 10 anys fa que avui més de 2.500 ciutadans i ciutadanes siguin entre nosaltres a Catalunya. No és una xifra menor, és un enorme èxit col·lectiu. I avui estem presentant un full perquè, si és necessari fer una excarceració en un accident, es pugui fer més de pressa, perquè, com s'ha dit aquí repetides vegades, els primers minuts són fonamentals per salvar vides. Desmontarse el coche antes. Posarem el cap més o menys en tenim ara les debates. Que hi hagi seguretat en l'entorn de l'accident. Sempre intentem posar les ambulàncies en lloc segur. Porta el full de rescat, Hem de buscar ara quan entrem el full de rescat. Els primers 60 minuts per atendre, evacuar i estabilitzar un malalt accidentat o politraumàtic és fundamental. Això vol dir disminuir la mortalitat i, a més, les seqüeles a posteriori.
pedido. Vale, ja tinc el full de rescat, El full de rescat és un paper on a nosaltres ens indica totes les característiques especials de seguretat que van equipats als vehicles. Tema airbags, cinturons, pretensors de seguretat, zones reforçades, bateries. Són indicacions que a nosaltres ens serveixen a l'hora de fer un rescat. Vale, us comento les maniobres. Tenim la víctima estable. Vale? Farem un pla B, que serà obrir el portó aquest d'aquí darrere per si la víctima se'ns compliqués i fos crítica. Vale? Obrim portó i gestionem seients per poder-la treure ràpidament. Si la víctima continués estable, obrirem aquestes dues portes, tallem el muntant i l'aixequem cap a dalt. L'extracció serà per aquest sector de la dreta. Val? El full de rescat ens marca que tenim la bateria davant, val? Tenim els cilindres d'airbags aquí darrere i els reforços de muntants. Jo ara us els marcaré. Vale? El fet de tenir una fulla que a nosaltres ens dona d'una manera esquemàtica i resumida tota aquesta informació i a un sol cop d'ull pots realment quedar-te amb tota aquesta informació i saber on tens localitzats aquests elements, realment és molt important. Si no, nosaltres hem de fer molta més feina de preparació, especialment de recerca d'aquests elements per tal de poder-los evitar. Parlem, per exemple, de cilindres d'airbags, cilindres de gas a pressió dels airbags, elements estructurals especialment importants que puguin ser molt reforçats, etc. Tot això ens ho podem estalviar de buscar-los perquè ja sabem on són si tenim aquesta fulla. Guanyar uns minuts en aquests moments crítics és decisiu a l'hora de salvar vides. Llavors, si els bombers tenen aquesta informació d'on són els airbags, on són els pirotècnics que despleguen aquests airbags, els pretensors dels cinturons de seguretat, els components d'alta tensió del vehicle, que els poden inclús arribar a matar, perquè són components que estan a milers de volts. Llavors, si saben on és tota aquesta informació, evidentment trigaran 5, 6, 7 minuts menys a extreure un ferit. I aquests 5-6 minuts poden significar menys gravetat a les lesions, inclús pot arribar a salvar vides. Hem creat un lloc web que es diu fulladerescat.cat o hojaderescate.es, en el qual els usuaris poden accedir, trobar tota la informació relativa a aquesta campanya i accedir a la seva marca, model i any de fabricació del seu vehicle i descarregar-se la seva pròpia i particular fulla de rescat. El que han de fer, un cop se l'han descarregat i imprès, és doblegar-la, ficar-la a la visera del conductor i agafar un adhesiu que poden trobar a les oficines del RAC i posar-lo al parabrisa.